El poble estava revolucionat amb l'enfrontament de les dues masies principals. Tothom es veia obligat a prendre-hi part. Perdoni, es troba bé? Vol prendre alguna cosa? Per aquesta tos li aniria molt bé una infusió de camamilla amb una mica de llet ben calenta i 2 cullerades soperes de mel. És el que em donava la meva àvia per curar-me del constipat. A mi també. Continuo. Els dos masovers estaven una mica preocupats perquè no trobaven nois al poble amb els quals poder formar un bon equip. Oh! Sort d'aquí! Fes-me la teva pubilla! Me interesa, chaval. ¿A qué te dedicas? A ser guapo y hacerlo todo bien. Solo me falta ser rico. Pues puede serlo. ¿Te gusta el fútbol? Si se puede hacer sin despeinarse, sí. Te ficho. Com trobaré bons jugadors de futbol si encara no existeixen? Què passa, nano? Ja vaig, coi! Va, Gamarús, ja pots tirar! Valdés! Què? Vols aigua, No, que si no he de canviar l'aigua de les olives tota l'estona! Ah, romansos! Vigila! Fantàstic! Quin prodigi de salt! Noi! Tu seràs el meu porter. Et fitxo! Compte, la vella! Deixeu-me a mi! Tu allunyaràs el perill de la porteria. Et fitxo! Ya solo me falta... Pero tú eres idiota o come gaviota. ¡Madre mía! ¡Qué sentido del equilibrio! ¡Qué anticipación! Tú podrías ser un defensa muy habilidoso. ¿Yo un defensa? ¡Fua! Pues no he defensado yo veces. Yo soy un gran defendador. No sabes lo que es un defensa, ¿verdad? Ni pajolera idea. Da igual, yo te enseñaré y con tus habilidades no me fallarás. Toma. Y ahora me voy, que se me ha hecho tarde. Ah, ¿qué hora es? ¿Pero qué haces? ¿De qué te ríes? Es que no me he acordado que todavía no se ha inventado el reloj pulsera. Una cola. 4 reals i mig. Com calcula el preu? A voleo. Gràcies. Perdonen, ¿aquí se pueden comprar jugadores? Jugadors, no en tenim. I com diem a pagès, si un producte no tingueres, ofereix-li peres. Un moment, hauré de parlar amb el meu mosso de magatzem. ¡Pochettino! ¿Usted vende jugadores? ¿Y eso qué es? Aquí lo que tenemos es un tío con ritmo. ¡Allá! Esto es ritmo. Esto es más plasta que un fado. Espera, mira. Eso. Esto es ritmo. Me gusta mucho. Eu te ficho. Membrillo, ¿cuánto dinerillo? ¿Dónde está la varita? Aigua! Ah, no, que vull una mica d'aigua! De l'esglai m'he quedat pàl·lid i m'ha perdut. Va, continuem. ¿Dónde está la
bolita? ¿Dónde está la bolita? ¿Dónde está la bolita? ¿Dónde está la bolita? ¿Dónde está la bolita? ¿Dónde está la bolita? ¿Dónde está la bolita? ¿Dónde está la bolita? ¿Dónde está la bolita? ¿Dónde está la bolita? ¿Dónde está la bolita? ¿Dónde está la bolita? ¿Dónde está la bolita? Bon dia! Quina manera de moure la bola. Ziga, zaga, ziga, zaga. Vols jugar al meu equip de futbol? Hombre, doncs la veritat és que sí. Perfecte. Ara ja només em falta... Un centrocampista que recupere balones, propicie la creación de jugadas y explote el juego ofensivo. Perfecte. Però com ho saps tot això? Home, doncs ho he llegit a un article del periòdico de Guisona de l'holandès aquell d'allà. Y es por eso que Van Gogh tendría que habérselo pensado antes de cortarse la oreja, porque si un día se queda miope no podrá ponerse las gafas. Punto final. ¡Qué bueno este vino, Charlio! ¿Qué es? Tinta. Querrás decir tinto, Charlio. No, Johan, tinta. T'has equivocat de got. Pues es excelente. Posadero, otra ronda de tinta. Escolta, Johan, una miqueta. Sí. Tu què en penses d'aquest partit de futbol que volen jugar el Mourinho i el Guardiola? Bueno, Charlio, esto del fútbol es una tontería. Ostres, saps què m'ha passat? El Guardiola m'ha volgut fitxar, tu, i li he dit que no, em fotia mandra. Bien hecho, Charlio. Un juego que se juega con los pies no puede ser bueno. Los pies sirven para andar, para pisar las uvas, para pelar plátanos. Què vols dir, pelar plàtans? Tu peles plàtans amb els peus? Hombre, Charlio, clarísimamente sí. Ya verás. ¿Quieres uno? No, gràcies. Escolti, aquí para el 14? No? Ara diré una cosa políticament incorrecta. Collons! Vinga, nois, va, tots cap aquí! Va! Anem, vinga. Avui jugarem amb un 4-4-2, d'acord? Val, com el vols? En folre o aixecat per sota? Un 4-4-2? Però què s'ha tornat boig o què li passa? Amb els jugadors que té, molt millor un 3-4-3 amb els laterals en ziga-zaga i ja està. ¿Pero qué dices? Entonces yo ataco fácil por oleadas y saliendo al contraataque. Sisplau, senyors! Oh, sí, ja vaig veure que bé que em va sortir el Bernabéu. Va sortir rodó, noi. ¿Ganasteis? Por suerte, por chiripa, sí, por sí. El gol de rebote de Xavi. Sí. Sort, diu, si els hi van regalar l'1-0. Prou! Està bé. Si només tenen ganes de barallar-se, per mi ja poden marxar. No, si us plau, continuï. Volem saber com acaba el partit. Com els hi anava dient, tothom estava expectant per veure qui s'emportaria la victòria. Va, y seguro que ganó la Casablanca como siempre. Però què, diu, si no en guanyes mai... El Madrid es el... Què dius? Com us mirava d'explicar, els jugadors de la Masia de Can Barça rebien les últimes instruccions per afrontar el partit. No. Te iba a entrar una mosca. Gracias, Chose. Quiero que sepas que hoy el único resultado posible es mi victoria. ¡Mamá! Quiero decir que una victoria tuya también la sentiría como si fuera mía. Ets el puto amo. Señores, empezamos ya. Passi el que passi, sempre serem amics. Hola, soc Jordi Grau, periodista local, i estic preparant el meu article de demà. Ja tinc el titular. Guardiola goleja Mourinho. Pero si aún no ha empezado. Goleja en elegància, intel·ligència i en admiració que li professo. Vinga, nois, va, vinga, a jugar. Pues sácate el pito de la boca, tonto, que no se te entiende nada. Pártense, que no quiero perdérmelo.
Ah, ¿no? Pues entonces no he entendido nada de las reglas. I així. La primera part del partit va transcórrer enmig d'una gran expectació. Les ocasions es van succeir en una i a l'altra porteria, però ningú va poder marcar cap gol. El temps s'acabava i el marcador continuava 0-0. Barato. ¿Qué, chaval? Flipando con mis regates, ¿no? No te preocupes, al final del partido ya te firmaré un autógrafo. No, quiero un autógrafo de tu compañero, que está a punto de chutar contra el banquillo. ¡Pelea no! ¡Pelea! ¿Pero qué has hecho, animal? Pepe, ¿estás bien? Juego peligroso. Yo Sergio Ramos, mucho gusto. Me he dejado la tarjeta, pero bueno, encantado. Paso, la verdad es que sí. Paso. Dejarme a mí, que tengo el cursillo de primeros auxilios. Mister. Tiene muy mala cara. Está más paliducho que yo. La verdad es que sí. Mister. ¡Oh, Dios! ¡Llévame a mí! Però què li passa? Està més trist que jo i tothom sap que no hi ha ningú que se l'estimi més. ¡Tú no entiendes! ¡Es que Joseph es... És bo, és el millor, és l'escollit. ¡No! ¡Joseph es... mi hijo! Com? Com? ¿Cómo? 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 Però si és el seu fill! Aleshores vostès van embolicar amb... ¡Amb mi! Oh, la Sandrina Rossell! Pep, fill meu, Pep. Sabia que el teu pare es venjaria. De fet, ha sigut culpa meva. Hauria d'haver trencat relacions amb la central lechera fa molt de temps. Però com vas poder? Hombre, no te creas, de jovencita tenía una... No! Vull dir, com vas poder abandonar el Pep? Odiaré la Casa Blanca pels segles dels segles? Amén! No em deixis ara! Viu un any més! Un any! I després, si vols, l'any que ve en tornem a parlar, vale? Però no et moris ara! No et moris! No et moris! No puc més. President! Quina sort trobar-lo! Sort que sempre porto un micro per a aquests casos. Aprofitaré per fer-li una entrevista en profunditat. Ha passat el Jordi Grau! No! President, una pregunta. Però home! President! Vingui aquí! ¿Qué le sembla al comandante? Como último recurso, yo le puedo hacer el boca a boca. Que li agrada molt l'estartit? Ai, Déu meu, que està delirant! Home, jo sóc més del Maresme, però bé. No. Que continuï el partit. Mister, le dedicaremos la victoria, la verdad es que sí. Tu! On creus que vas? A jugar. Que tu creus tu? D'aquí no et mous. Que no veus que t'has de quedar a cuidar del meu Pep? Va. Pero si no juego yo, ¿quién jugará? Yo. Què? ¿Qué he dicho? Què he dicho? Tu? Però tu ja saps com va, això? ¡Árbitro! ¡Eso no vale! ¡Que no vale, tío! ¡Chuta un pepinazo! ¡Esto es trampa! ¿Pero qué dices, Paleto? No vale porque la jugada ha sido demasiado pim-pam.
Pim, pam. ¿Y eso dónde lo he sacado yo? Bueno, callaos todos. Árbitro, tienes que anular ese gol. Ese, el que hace... no jugaba con ellos. Lo siento, pero han ganado ellos. Eres un tramposo. Seguro que lo del pelotazo ha sido solo teatro para despistarnos. Però no t'ho prenguis així, és només un joc, germanet. Y no me llames hermano. Yo nunca te reconoceré como parte de mi familia. En mi familia no caben los tramposos. Y no quiero volver a veros nunca más. Y volvió a ganar ese equipo que no nombró nunca, y de churra. El partit no és important, ara. És cert que ell i jo som cosins? Ja els he dit que les proves són irrefutables. Primo. Cosinet! Sento haver-te insultat en aquella roda de premsa, de veritat. Yo siento haberte insultado en todas las ruedas de prensa. Mira, si ho sé, no et clavo aquell 5-0, de veritat. Si lo hubiera sabido, no te hubiera eliminado de la Champions contra el Inter. Y no te hubiera pinchado las 4 ruedas del coche. Les rodes? Quines rodes? Jo no ho recordo. Ahora cuando salgas y las veas te acordarás. ¿Serás? Primo. Pero tú eres un poco más primo que yo. M'alegro que per fi hagin fet les paus. El seu parent de Guisona estaria orgullós de vostès. Jo, per part meva, ja he complert la seva darrera voluntat. Crec que la nostra obligació és anar a Guisona i presentar el nostre condol a les nostres famílies. Estoy de acuerdo. Anem-hi, cosinet, anem-hi. Uy, usted también debería tomar una infusión de camamilla con un poco de leche bien caliente y 2 cucharadas soperas de mel. Que s'ha de pagar? Jo pensava que no ens costaria res. Un notari gratis. Aquesta sí que és bona. Marxeu, tranquils. Ja us faré arribar la minuta. On són? On són? A qui busca, senyor? Ho saps perfectament. No et facis l'orni. Perdoni, però no sé a què refereix. Quan he rebut l'SMS, he tingut claríssim que això dels cosins era invenció d'una ment diabòlica, oi? Notari? O potser m'he de referir a vostè com a... Jan. El loro! M'has descobert. Que no t'embauquen! Ahà! Com ho has sabut, tu? Amb lo tonto que arribes a ser. Només un home tan retorçat com tu es podria inventar aquesta història per aconseguir que em disfressessin de dona. Sí, doncs estaves maca amb faldilles, eh? Un momento. Però què passa? Què hi fas aquí, tu? Ya está bien de esta mascarada. Usted no es quien dice ser. Però què t'empatolles, tu, perico dels cuy... Com diuen a pagès, s'atrapa abans a un mentider. Que un president fent-se passar per un altre president. Però per què? Els hi he posat als cotxes uns lots que he de portar a Guisona, així m'estalvio el viatge. Què? Bona la jugada, Poche? Sí, sí, muy buena. Has dit sí, sí? No, no. No, sí, sí. No. Aquest sí, sí. Tu no ets el Pochettino, tu ets el Jordi Grau. Sí, sí, però... El que interessa és la entrevista. Has muntat tot això per aconseguir una entrevista amb mi? Sí, fins i tot m'he hagut de vestir de l'Espanyol. Em pica tot. Ets molt pesat, eh? Des de quan fa que coneix el comandante. Ah, va, deixa'm, home. Quina pasta de dents li agrada fer servir el Pep? Ai, que em deixis. Li agraden més els pantalons de pana o els de franela? Com són aquesta canalla? El que s'ha de fer per aconseguir que el Guardiola i el Mourinho vinguin amb mi a fer les campanades a Guissona. Ens veiem en uns moments. Acció! ¡Espacio, tiempo, que Te ficho. Te fucho.
Me facciano? Me feccio. Che feccia? Perché? No em deixi sense saber tota la història! No em deixi! Me intereses, muchacho. Bueno, pues ja trucarem. Vale. Sí. No cal que gravem res més. Jo sí.